Ja t'ho deia jo. Bona tarda pel concurs interuniversitari Scrumback. No tan ràpid, no tan ràpid. Us esperàvem fa 2 setmanes. Hem hagut de fer els últims 300 quilòmetres a peu. No li han donat l'encàrrec? Nel, no vas dir que anaves a trucar. Sí, aquí hi ha una nota. Bip, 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 quin mal rotllo, les monedes s'han encallat, bip, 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 fins els telèfons m'odien. Bip, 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 tant de bo no existissin les màquines i tothom portés una vida bucòlica. Els arbres i les flors no porten mal rotllos ni emmerden les orelles amb bip, bip. Si era aquell encara no l'ha rebut. Era el contestador. Ei, ei, què és això? La meva mascota. Un porc? No, Que sí? que no, és una fura. Greument deformada, sí, ho reconec. Fins a tal punt que, de fet, admeto que sembla talment un porc. Jo juraria que és un porc. Altra gent també ha notat aquesta semblança. Així com John Hart és conegut com l'home elefant, el bocata bacon és conegut com la fura porquina. Bocata bacon? Un nom poc usual per una fura, no? Exacte, sí que t'he enganyat perquè no és una fura, és un porc. Al·lucinant, Vivian. Molt bona, Vivian, l'has ben acorralat. Sí, en tens prou ja, fatxa, o en vols més encara? Això no és res. L'altre dia pel carrer em van dir poli. Bon dia, senyor Bamba. Són els de l'Scumbag College? Finalment arribeu? Bambi, Bambi, el meu descobriment. Encantat de veure't. Estàs molt maco, però t'ha caigut molt al pèl i ara camines amb 2 potes, veig. Però encara ets el mateix Bambi de sempre. Calla, Nil, calla, què et passa? Ho sento, tios, ho sento, Bambi, però és que me'n recordaves el tros que et perds a la neu i que et troba el conillet. És preciós. Sí, a mi m'agrada quan li fots la perforadora a l'ull de la llúdriga verge. Això no és de Bambi, Vivian. Surt a la segona part. Bambi es torna tarumba amb la perforadora i el sexe. És veritat, Bambi? Vas fer un Disney porno? I què, nois? No me n'avergonyeixo. Vaig quedar desfet després de Bambi. Jo era el cervatell adorable, però m'havien etiquetat. Vaig treballar d'escombriaire a Disneylàndia gràcies al Mike, però ja estava acabat. Amb el Bambi porno vaig pensar a veure si en trec alguna cosa. Si no hagués pogut presentar el concurs interuniversitari i començar una nova vida, encara estaria donant relax a les criatures del poble. O sigui que ens deixaràs guanyar. No, guanyaran les classes altes, com sempre. Són... Bona nit. Aquí estem amb una nova edició del concurs interuniversitari. Aquesta setmana els equips representen el Full Ice College d'Oxbridge. Ra, ra, ra! Ens carregarem els plebeus! Així m'agrada. I Scumbag College. Força Scumbag! Força Scumbag! Tu, Set, vine aquí. Molt bé, a l'equip de Full Ice hi tenim Lord Monty. Hola. Lord Mock. La senyoreta lliure Esterlina. Hola. I el senyor Kendall Minke. Hola. I a l'equip d'Scumbag hi tenim en Mike, el Brick, Què? el Vivian i el Neil. Drets vegetals i pau. La primera pregunta, 10 punts. Nascut l'any 1311 d'estirp manxuriana, va fer... Scumbag, Nil. Puc anar al lavabo, sisplau? No, ho sento, em penso que no va per aquí la cosa. 5 punts negatius per Scumbag. Torno a llegir la pregunta a Full-Age. Va formalitzar el sistema modal catàrtic. Full-Lace, Monty. Ai, no va ser Mount Dwelly de Hong? Sí, gairebé ho tens. Falta un detall encara. Què li semblen? 50 lliures. Just a la fusta. Enhorabona, Full-Age. 10 punts i les 3 preguntes següents són vostres. Com es deia el... La batalla de Trafalgar. Ah, sí, molt ben anticipada aquesta. La batalla de Trafalgar. És correcte. Em sap molt de greu molestar-te, Bambi, però realment necessito anar al lavabo. Estic a punt de petar. Ah, sí. La segona pregunta per Full-Age, que en aquests moments tenen 15 punts, però encara... Ai, tios, hauré de pixar a sobre del Lord Mock. Qui va dir misericòrdia em cremo el cul? Lenin. Bé, ho puc acceptar, sí, però la contesta exacta és Joana d'Arc. Enhorabona.
Footlights, 5 punts. I quina és la fórmula del... Ja tinc un Porsche. Doncs no concorda exactament amb el que tinc escrit a la targeta, però conec el seu pare. 5 punts per Footlights. Petons de part del papà. Pregunta oberta per 10 punts. Qui és la persona més rica del món? Scumbag, Vivian. Ens estan donant una pallissa! Ens estan donant una pallissa! No podeu pensar cap trampa! Tios, és que se'm comença a escapar, per favor! Una mica de coconil, fes servir la gerra. Afanyin-se, que s'acaba el temps. Qui és la persona més rica del món? Footlights, Mop. Soc jo, no? No, la multinacional del seu pare s'acaba d'arruïnar aquest matí. Verge Sant! Ara amb la puntuació... Amb la puntuació 25-0 continuem. Qui és... Ja n'estic fins al cul de tot això! Posa'ns-en alguna de fàcil, Bambi! Tros de morena inflamada! Tranquil, això ho arreglem ja. Vivian? Achtung! Però no és automàtic. Aviam, Bambi, aviam quinuna. Pregunta oberta de 10 punts. El rècord de ficar-se a pagar dolces per un sol forat del nas? Scumbag, mai. 604, Brixton O'Grady, EUA. T'ho vaig dir jo, això, trampós de merda! 10 punts per Scumbag. La pròxima pregunta. El moc més enganxós del món? Brixton O'Grady. Correcte, 5 punts. Ets un caracul! El roc de cul més estúpid del món? Jo, ric Gran Bretanya. Correcte, 5 punts. No és veritat! I per acabar, per 5 punts, una oportunitat per guanyar. Qui ha remenat les meves targetes? Ho he fet jo! Ho he fet